No deixis de caminar. Hola, soc Santi Sánchez, he tingut un càncer i l'he superat. I cal que apoyem tots a l'associació per a que més gent pugui superar-ho. Hola, soc Mari Carmen Presencia. Jo també he passat un càncer de pit. Ara ja estic en el tram final. He sigut una campiona i espero que tu també ho sigues. Sents el cor va bategant, cal seguir caminant. Pren nota. El proper dissabte 5 de setembre tens una cita amb l'esport i la solidaritat. Participa en la carrera solidària contra el càncer de l'Alcúdia. La inscripció és de 5 euros, que aniran destinats a la lluita contra el càncer. Vine a córrer amb nosaltres! No deixis de caminar. Encara que et fallin les forces. Lluitem tots junts per guanyar, Perquè el 5 de setembre guanyarem tots. Pensant aquí i allà, dins teu parla la revolta. No t'aturis mai, encara que et fallin les forces. Sents el cor va bategant, cal seguir caminant. Viatger de l'esperança. No deixis de caminar.